Hola a totes i tots, sóc el Daniel Sabater, creador de Nice Dream. I abans de començar a dir res, vull agrair al Sergi Gil, que ha sigut el compositor de les bandes sonores, ha fet una feina espectacular. Aquest és l'espai que representa l'Emite de forma abstracta, que ja es veu que segueix la forma bàsica, però amb algun afegit. Només començar parlem amb el Benito, que no podia faltar, amb un aspecte una mica diferent, però continua sent ell. Aquí el primer que hauríem d'anar a fer és mirar les instruccions per passar el puzzle i ens diu com tenim que col·locar els cubs per formar la instrucció de for i poder passar al següent puzzle. I també agrair al Ton Soler, que una alumna de l'Escola de Música, que ens va crear una de les cançons que hem utilitzat per la cinemàtica. Benito se encuentra mirando un more amarillo, cuando de repente... Interrumpimos la emisión para dar una noticia de última hora. La polémica organización gubernamental CRC, encargada de cerrar centros educativos en mal estado, ha mostrado la lista de los próximos centros en ser evaluados para su cierre. Ahí va, esa es la escuela que me llamó pidiendo ayuda. Debo ayudarlos. También tenemos los chicos que nos han hecho el sonido, que es Andreu Martí, que es el chico que acaba de presentar, y Pere Llorenç.